Bon dia, soc Manuel Alonso, cuiner de restaurant Casa Manolo. Estic avui ací en Palmera en este primer concurs de cítrics, així que justament tenim la fundació més important de tota, bueno, possiblement de tota Espanya, de cítrics. El cítric és algo molt nostre, no?, de la nostra terra, no? I jo sempre en els plats que cada vegada tinc més clar el punt àcid que necessite, el cítric me la dona perfectament, no? Algo de la nostra terra, que tenim la taronja, i sempre crec i tinc clar que n'hi ha que dir al cítric pel seu nom, no? Perquè taronges n'hi ha moltes varietats, llimis també n'hi ha unes quantes, i cítrics, com avui anem a veure diferents, n'hi ha moltes, i quan li diguem el seu nom i busquem les seves característiques, canvia totalment. Avui estem així en Palmera celebrant el primer concurs gastronòmic de cítrics. Un projecte singular, podria atrevir-me a dir, en tota Europa, en el que actualment existeixen al voltant d'unes 400 varietats, utilitzant els millors xefs de la contornà i els cítrics, producte de la nostra terra, per a que aquesta utilització del cítric en la cuina donar a conèixer a la resta del món, ja que si hi ha cuiners o grans cuiners com Ferran Adrià, Pedro Suijama, que parlen meravelles d'aquest producte, al igual que les seves possibilitats gastronòmiques, nosaltres hem volgut tirar-nos endavant i promocionar també aquest producte nostre de la terra per a que creï riquesa entorn al tema de la taronja.